però no així la part destinada a recerca i innovació. És una aposta que fa el govern. En tot cas, en aquests moments, on cal ser capaços d'establir les prioritats per tenir un millor futur i de seguir incrementant el percentatge dedicat a la despesa respecte als pressupostos, com del Pacte Nacional i del PRI es despèn, això és el que estem fent. És a dir, el Pacte i el PRI estan demostrant que el govern seguirà incrementant per sobre del creixement normal d'aquests anys la partida destinada a la recerca i innovació i sobretot no tot s'acaba amb recursos, sinó el que hi ha és un canvi de model, l'establiment d'un model sòlid a partir amb les herències positives del passat, però vestint un edifici ja molt més sòlid de cara a precisament a tenir un país d'excel·lència. I només acabar agraint la participació de tots els departaments que han sigut molt amatents en l'elaboració d'aquest PRI, més que mai, a tots els experts que ens han ajudat al llarg de tota la trajectòria, i per descomptat a l'oficina, a l'OCRI i a tota la seva gent que ha sacrificat caps de setmana, per tant, no fent conciliació de la vida familiar i laboral, per tant, innovant molt poc des d'aquest punt de vista les realitats laborals d'alguns treballadors del sector públic que, per descomptat, són grans treballadors. Moltes gràcies. Molt bé, jo crec que amb la presentació extensa i completa que ens acaba de fer el conseller, crec que hem pogut tots copsar clarament que hi ha motius prou importants, no?, per situar la recerca i la innovació en el centre de l'agenda econòmica del país. Avui, amb la mateixa sinceritat amb la que vull reconèixer els meritoris esforços que es van fer per governs anteriors, crec que és just afirmar que el Pla de Recerca 2005-2008 va significar un punt d'inflexió important que va permetre la unió de les polítiques de recerca i innovació en un mateix programa. Des de llavors, i així es veu en aquest nou pla 2010-2013, l'esforç pressupostari de la Generalitat per impulsar la recerca catalana no ha cessat ni un sol any. Ara bé, aquest esforç no s'hauria traduït en resultats si no hagués comptat amb el suport i el compromís de tots els agents que configuren el sistema català de recerca i innovació, els centres de recerca i innovació, els investigadors, les empreses, les universitats. El govern ha buscat en tot moment una via sòlida i de consens per anar des d'on érem cap al futur, un consens i una solidesa construïts sobre el diàleg i l'atenció cap a les idees i propostes de la comunitat científica i del món de l'empresa, de la recerca que diuen bàsica, de la recerca aplicada, del desenvolupament i de la innovació. El Pacte Nacional per la Recerca i la Innovació que vam signar l'any 2008 marca les estratègies a seguir i les fites a assolir en els propers 10 anys. El pla que avui es presenta concreta els reptes que tots plegats ens obliguem a fer realitat aquests 4 anys propers. El Pacte Nacional ens ha permès evitar haver de sotmetre un dels pilars bàsics de l'esdevenir del país a l'eventualitat dels canvis a la majoria política que doni suport als successius governs de Catalunya. Són unes bases compartides per als agents socials i econòmics, per les universitats, per als grups polítics que garanteixen el consens, la continuïtat i l'estabilitat. Valors que s'han de defensar en qualsevol actuació i circumstància política, segurament, però encara més en la que avui ens ocupa. La il·lusió, la confiança col·lectiva i el lideratge concertat entre agents i administracions són claus, absolutament claus, per evitar el fraccionament social i per abordar els canvis que la societat precisa. Avui el nostre país compta amb un sistema sòlid construït sobre uns bons fonaments que són reconeguts, com molt bé ens explicava el conseller, a nivell internacional. Alguns fets acrediten i avalen el que dic, el fet de comptar amb una xarxa de centres de recerca i de centres tecnològics de primer nivell capaços de